Avui ens acompanya al plató de Territori el Josep Cuc, que és membre de la família propietària dels terrenys on hi ha el Castanyer de Can Cuc, que vagi a dir, és que el cognom ja ho diu. Josep, benvingut. Gràcies, bona tarda. Quin és l'estat del Castanyer d'en Cuc actualment? Bé, ara, actualment, l'estat encara és bo, podem dir que és bo. El que passa que, clar, té un risc imminent, que és l'allau de visitants que rep, que pot ser que algun dia, quan ens donem compte que el seu estat de salut no és bo, ja no siguem a temps de fer-hi res. Perquè, per exemple, aquests darrers dies, ara venim d'un pont, l'afluència ha estat alta, normal, molt alta? Aquests darrers dies ha estat alta, però és normal la tardor, quan s'acaba l'estiu, de mitjans de setembre endavant, que la gent faci sortides a la muntanya i en concret al Castanyer. Portem 3 caps de setmana ja que l'afluència ha estat molt alta, no alta, sinó molt alta, on hi ha tot tipus de gent, gent que va en bicicleta, gent que va en famílies senceres amb nens, gent gran, tot tipus. Però és els mesos, podem dir que finals de setembre, octubre, novembre, són els mesos de més afluència. El biòleg Martí Boada havia fet un estudi, també havia quantificat quantes persones visitaven al cap de l'any el Castanyer de Can Cuc, i sortien xifres que anaven dels 15.000 als 17.000 visitants, que imagino que això no ha estat mai així, que aquesta afluència es dona ara i que, per tant, també ens trobem d'un fet que és bastant nou per la història del Castanyer. Sí, aviam, al llarg dels anys, la família Cuc sempre hem sigut una família oberta a les activitats del poble, i quan s'han volgut fer activitats a la finca o excursions al Castanyer, sempre hem estat oberts i mai no ens han semblat malament que hi anés la gent. El que passa que potser de fa uns 5 anys cap aquí estem veient, doncs, que clar, l'afluència és massiva cada vegada més. A més, això està reconegut per la directora del Parc Natural, que Cànoves és la zona del parc on rep cada any més visitants. I clar, això ens fa posar una mica en alerta per protegir el Castanyer, perquè el que no podem fer és, si al llarg de 100 anys la família Cuc l'ha anat cuidant, ara en pocs anys l'acabem matant. Perquè són, has dit, 600 o 700 anys, no?, més o menys, que té el Castanyer, més o menys. Clar, sí, més o menys, perquè això és molt difícil de saber. El fet d'haver-se cremat fa molt difícil fer una avaluació de quants anells tindria el tronc, i és difícil de saber. Sí que és segur, doncs, que havia sigut un arbre plantat. Es va plantar, i perquè aquella no és una zona de castanyers, és una zona d'alzinar, i a més perquè està plantat en línia amb dos castanyers més, un que estava a la part superior, a la part de dalt, que es va tallar fa molts anys, i un que està a la part més avall. Sí, de fet, he llegit que el castanyer no és ni originari pròpiament de Catalunya, que ve de zones de l'est d'Europa, nord-oest d'Àsia, així que vol dir que realment aquest arbre existeix no per amor de que la natura, perquè nosaltres, una cosa que fem normalment, i m'incloc moltes vegades, anem a bosc i sembla que tot és fantàstic i és meravellós perquè la natura ho ha fet així, però realment hi ha també intervenció humana, i en aquest cas aquest entorn és així. Vull dir, el camí no s'ha fet sol, el que arriba fins allà. Em sembla que en aquest cas va ser la família Cuc qui, pic i pala, va obrir fins allà dalt. Sí, ha estat així, això ho desconeix molt la gent. I el Montseny que tenim avui en dia és gràcies al treball de la gent d'anys i anys i anys. En el nostre cas, com he dit abans, doncs el castanyer es va plantar, però l'accés al castanyer, que és per la baga d'en Cuc, on gairebé pugen tots els visitants, doncs es va fer pic i pala. Ja cap als anys 50, venien gent d'Aragó, que quan no tenien feina a la pagesia allà, doncs als mesos d'hivern venien aquí, aprofitaven i eren temporers. Estaven aquí 2 o 3 mesos a l'hivern i així es guanyava una mica més bé la vida. I es va fer, doncs, en 4 o 5 anys, a pic i a pala i amb dinamita, llavors, i anar fent. També el castanyer, doncs, s'ha cremat 2 vegades. Per això és important que la gent que hi treballa, que hi viu, és molt important en el territori. El castanyer s'ha cremat 2 vegades, i les 2 vegades ho hem apagat nosaltres. No ho ha apagat ningú que venia allà a visitar-lo, perquè es va cremar en dies de cada dia, que no hi ha gent. Llavors una vegada ho va apagar el meu avi, i ara fa uns 25 anys
es va tornar a cremar, ho van tornar a encendre i el vam apagar nosaltres doncs, quan pujàvem al matí a treballar. De moment sobreviu i el fet és real, és a dir, és un dels punts de peregrinatge de les excursions que ara comentàvem, que augmenten fins i tot les visites. Clar, això s'ha de poder coordinar, s'ha de poder combinar a l'ús públic que té l'arbre monumental en si amb el respecte amb la finca particular, no? Això, quines solucions es poden posar sobre la taula perquè precisament el públic pugui seguir gaudint del castanyer i al mateix temps doncs que no sigui tampoc un perjudici, perquè clar, a mi tampoc m'agradaria que entressin al pati de casa meva i me'l deixessin destrossat cada vegada perquè vinguin a mirar, vés a saber què. Vull dir, però clar, com es compagina això? Clar, això és difícil. I és difícil perquè jo sempre hi crec que les administracions divulguen poc entre la gent o expliquen poc a la gent que són finques privades i que hi ha d'haver un respecte. La major part de gent que va al castanyer, si li preguntes, et diu que això és de tots, és part natural, és de tots. Vol dir, és un desconeixement de l'actualitat, bueno, de la del realitat, món forestat, sí, sí. De la realitat que tenim, i llavors quan tu li expliques queden parats. Com es pot fer? Aviam, nosaltres doncs, hem parlat amb Diputació i els hi vam demanar aviam si podrien col·laborar amb el manteniment del castanyer i de l'entorn. Perquè clar, no hem d'oblidar que és important el castanyer, però perquè la gent pugui anar al castanyer també s'ha de mantenir l'accés. Sí, ara veiem imatges de l'aparcament, que ha estat un dels punts claus també perquè es faciliti també aquest accés. Sí, l'aparcament ha sigut una obra molt important que ha fet la Diputació, que està molt ben fet, perquè era un col·lapse, els anys anteriors era un problema de seguretat ja, perquè inclús es col·lapsava el camí en cas d'una emergència, no podien passar ni bombers ni ambulàncies. No, l'aparcament és molt important, però clar, ja portem dos caps de setmana que torna a estar ple, que tot i ser un aparcament nou, haver-hi dos aparcaments, estan els dos plens. Però bé, de moment és el que tenim, hem guanyat molt, almenys ara en aquests moments el camí d'accés cap a l'embassament i cap al castanyer doncs, no està col·lapsat de cotxes, en cas d'una emergència es pot pujar. I bé, el que hem de treballar doncs, és per això, no? per conservar-la entre tots, a l'entorn que tenim. Avui en dia les finques forestals no són rentables, són rentables, és a dir, sí que nosaltres fem explotació forestal, però l'explotació forestal, la rentabilitat que et don és molt petita i és just per pagar les despeses i poc més. Per tant, no podem nosaltres assumir doncs, una despesa que és el manteniment del castanyer i control del castanyer, perquè no hem d'oblidar que jo crec que potser el 95% o potser inclús el 98% de la gent respecta, però sempre hi ha un 2, un 3 o un 5% de gent que fa malbé les coses. I això necessita doncs, un manteniment, necessita un cuidado i necessita una protecció. Parlem de bons hàbits, mals hàbits que es fa quan s'arriba al castanyer. Per exemple, què és el que no s'ha de fer quan estàs a l'entorn del castanyer? Coses que direm, això ho he vist i això no s'ha de fer, encara que sigui de sentit comú. Aviam, el primer que no s'ha de fer és pujar a l'arbre. Això, molt bàsic, molt bàsic. Això és el que fa gairebé tothom, perquè jo entenc que els hi ve de gust, els hi fa gràcia. És que és llaminer, clar. És llaminer, sí. I és un arbre que és de fàcil accés per pujar, vull dir, perquè té branques, et pots agafar, però això és el que no podem fer, perquè si ho fa una persona no passa res, però si dels 18.000 només que ho facin 9.000, la meitat, ja tenim un problema. Després, tampoc, en el temps de les castanyes, tampoc no es pot agafar bastons i picar-li les branques perquè caiguin les castanyes. Vull dir, és a dir... Això ha passat segurament aquests dies, quan estan fent-se les castanyes. Sí, sí, ha passat aquests dies. Bueno, i això passa i passa cada any, aquests dies. Clar, però no hem d'oblidar que només el fet d'anar a visitar el castanyer, només el trepitjar tanta gent, ja pot afectar el castanyer, ja afecta el castanyer. I de fet, a l'estudi que ha fet en Martí Boada, una de les coses que miraven més era la compactació del sòl. Perquè... Un efecte de presa, no? O sigui, va prement... Clar, llavors les arrels no poden absorbir els nutrients i llavors és quan l'arbre comença a patir, es debilita i pot morir. Aquí llavors entrem en el punt allò més polèmic, que seria dir, escolta'm, una zona de seguretat, no? Per evitar precisament això.
Clar, una zona de seguretat hi ha de ser. Una zona de seguretat hi ha de ser. Però jo, sincerament, clar, a mi em sap molt greu fer una zona de seguretat sense deixar un accés per entrar al castanyer. Clar. Perquè la gent el que els agrada és poder entrar a dins el castanyer. Sí, sí, que els castanyers d'edat avançada tenen això, no? que són buits per dintre i home, fa la gràcia de poder sí, entrar. Sí, clar. Llavors, el que nosaltres ara hem fet, doncs nosaltres hem fet una memòria descriptiva de tot el projecte que volem dur a terme, i això ho hem presentat a Diputació, hem parlat, en principi ells ho veuen bé, però nosaltres ara el que hem de fer és el projecte tècnic. I en el projecte tècnic detallarem exactament com serà el tancament del castanyer, com serà l'accés, com serà tot. Ja està en la memòria. Va, pensar ja una ja mica està... la mobilitat a l'entorn del castanyer, sí, és el que entenc, no? Sí, és a dir, sí, per qui es pugui passar, per qui no, sí, i regular una miqueta el trànsit al voltant. Seria sí, això? Sí, sí. Val. El Vallès Oriental Televisió en va parlar també ahir als informatius, vam fer una notícia, també vam parlar amb el Josep i ho aprofitem perquè així recuperem altres imatges del castanyer i veiem això, aquest entorn i aquest arbre que ens està donant de parlar avui. La família Cuc, propietària dels terrenys on hi ha el castanyer gros de Can Cuc a Cànoves i Samalús, estudia la possibilitat de fer pagar per visitar l'arbre monumental. La proposta arriba després d'un estudi de Martí Boada i de l'Institut de Ciència i Tecnologia Ambientals que certifica que l'elevada pressió de visitants, més de 18.000 a l'any, deteriora l'entorn. De 500 o 600 anys la família Cuc ha conservat aquest castanyer, nosaltres ens veiem amb l'obligació ara de continuar conservant, tenint en compte que abans no hi havia la pressió de visitants que hi ha ara. Per tant, una forma de mantenir-lo és primer protegir-lo, és a dir, fer una tanca on la gent no s'hi pugui enfilar, on la gent no pugui picar les branques, on el castanyer no es pugui tocar, quasi, pràcticament. Tot això té un cost d'inversió i un cost de manteniment. I l'única sortida que hi veiem és, doncs, això, és cobrar un preu màxim de 2 euros per persona. El projecte que ha presentat la família a la Diputació de Barcelona planteja incloure en el preu el camí d'accés i convertir-lo en una ruta naturalística que assenyali altres arbres i elements d'interès. Per això preveu una inversió de 22.000 euros per a la protecció del castanyer, l'acondicionament del camí que hi arriba i la recuperació de dues fonts. L'Ajuntament de Cànoves i Samalús lamenta que s'hagi assabentat del projecte per la premsa i considera que si el propietari s'acaba lucrant no podrà rebre ajudes públiques. Si allò es farà un ús proveïtiu per treure un rèdit econòmic, que ho trobo lícit, jo no em fico aquí, pues nosaltres com a administració pública i la Diputació crec que també pues haurem de parlar de dir que aquesta inversió pública, aquests calés públics que es destinaven al castanyer, doncs haurem de parlar què fem, no? Cuc explica que fa 3 anys ja va invertir 15.000 euros en uns murs de contenció pel castanyer, dels quals la Diputació en va subvencionar 5.000. El castanyer és l'arbre de Catalunya amb un perímetre més gran, de 12 metres, i es calcula que té més de 500 anys. Doncs hem vist imatges d'aquest entorn del castanyer. Escolta'm, estàvem parlant d'aquest projecte tècnic. La porta que s'ha de trucar és la de la Diputació, s'ha de trucar la de la Generalitat. Amb qui s'ha de parlar precisament per protegir el castanyer? Aviam, evidentment s'ha de parlar amb Ajuntament, s'ha de parlar i amb Diputació, perquè està dins del parc i ha de fer l'informe favorable al projecte. Però, bàsicament, Generalitat també. El que passa que ells, mentre no afecti l'arbre, tot el que sigui protecció, ells no hi posaran cap problema. Que tenia entès que com a arbre monumental el castanyer està protegit per la Generalitat. Un cop tens l'etiqueta aquesta, doncs que, o com a mínim, dius, està protegit per la Generalitat. No sé si és així o no. Sí, sí, sí. El que declara arbre monumental és Generalitat. I aquest arbre, el castanyer, es va declarar monumental, arbre monumental, l'any 1988. Vol dir que si abans... la família Cuc, nosaltres haguéssim amb una tallada normal, l'haguéssim tallat, no passava res, no passava res, vull dir, era un arbre més del bosc. A partir de l'any 88 passa a ser catalogat com a arbre monumental i no el podem tallar, vull dir, no el podem tallar, no li podem fer res. Però clar, nosaltres també, d'aquí ve una mica aquesta queixa, es declara arbre monumental, però tampoc no hi fan res. Ningú ens ve a preguntar si està bé, si s'ha d'esporgar, si s'ha de... Ningú ens pregunta res.
Precisament, a la notícia que hem vist, bueno, les imatges que hem vist abans de la inauguració de l'aparcament amb el diputat d'Espais Naturals, parlava de que l'accés als parcs naturals en un futur haurà d'estar regulat. Això vol dir que segurament s'hauria de pagar una entrada. De fet, aparcant a l'aparcament nou s'han de pagar, no sé si són ara 3 euros sí. o així. Per exemple, una mesura que podria estar bé és que, a part de la recaptació dels visitants concrets d'aquella zona, es dediqués en aquella part del parc, precisament per fer tasques de manteniment de l'entorn, que precisament els visitants és el que van a veure. Sí, aviam, és que si nosaltres portem a terme aquest projecte i nosaltres recaptem uns diners, no vol dir que els diners hagin d'anar tots destinats només al casteller. Vol dir que a l'entorn vol dir doncs, a l'entorn de la finca. Perquè, aviam, tot és important. Tenim un castanyer que és important, però tot el medi, tota la natura que tenim al voltant és important i, per tant, és necessari. És necessari aportar-hi diners. Últimament s'estan fent moltes curses, pedalades, curses corrents a peu, recorreguts fotogràfics, molta activitat al bosc. I, per tant, jo crec que el que li agrada al bosc el que vol és que es cuidi. I d'alguna manera de cuidar-la és així. Aquestes són imatges més generals del Montseny, aquest concretament de l'entorn de l'embassament de Santa Fe, que també és un dels punts on hi ha molt visitants, i en aquest cas aquí sí que està més o menys regulat, tot plegat, està, fins i tot hi ha un caminet, que està una cosa ben feta. No sé si, per exemple, és un referent o si hi ha algun referent, si heu buscat a dir, escolta, mira, en aquell lloc tenien aquest problema i ho han resolt així. No sé si us heu fixat en algun altre lloc com es fa. No només en l'accés, sinó que en l'estudi de Martí Boada, sí que quan va fer l'estudi el castanyer, i ell sí que ja preveu, ell no va voler dir quina manera havíem de protegir el castanyer. Però sí que ens ha portat documentació d'arreu del món, de molts arbres monumentals que hi ha, de les maneres que es protegeixen. I sí que hi ha diferents sistemes. Hi ha diferents sistemes, és només de posar, doncs, una petita tanca al voltant, és de fer una passarel·la donant la volta i no haver de trepitjar. Hi ha molts sistemes. I aquí hem de decidir doncs, quin hi farem exactament. No sé si estaràs d'acord amb mi, però jo al final ho resumeixo, dic, tot el problema, i estem parlant d'un ésser viu, i que al final, com a ésser viu, si tu mostres un respecte, potser tot aquest problema, hi hauria la part de la visita, del terreny i això, però una part important també ha de ser respectar l'arbre, respectar l'entorn, i potser ens estalviaríem, tindríem alguns mal de caps, perquè és inevitable, però ens n'estalviaríem molts, no? Sí. De fet, jo sí que haig de dir que la gent respecta molt més ara que uns anys enrere. Almenys hem fet bona feina amb això, no? Sí, jo crec que hem evolucionat en aquest sentit. Però clar, el problema que tenim doncs, és la quantitat de visitants, i per tant els visitants, encara que respectin, torno a dir el mateix, només el fet de trepitjar, erosionen, ara que portem tants dies de sequera, de sense ploure, doncs està la terra arrencada només del trepitj, el dia que plogui tot és pols, que allò s'ho emporta i es va erosionant, i això afecta l'arbre. Doncs Josep, escolta, merci per venir avui aquí al Plató de Territori a parlar-nos d'aquesta problemàtica, perquè en el fons el que volem, tant la gent que hi va com vosaltres que sou els que l'heu cuidat durant tant de temps, és que el castanyer segueixi en peu i que el pugui seguir gaudint molta més gent. És així, no? Això sí, oi? Sí, no, nosaltres només vull que quedi clar que la finalitat d'això no és recaptar diners, sinó és poder mantenir doncs, el castanyer i l'entorn, i l'accés i tot això. És la finalitat de la família Cuc. Vull dir, perquè si la finalitat fos recaptar diners ja ho hauríem fet fa anys, i no ha estat així. Doncs Josep, moltes gràcies per estar aquí avui amb nosaltres a Territori. Gràcies a vosaltres.